You for me, you mobile, you for me online. Necessito quedar-me al teu costat, estar al teu costat, aquí mateix, on no he estat mai. You for me. En el teu telèfon, a la teva tablet, a la pantalla gran. Queda't amb mi, en aquest gran espai al voltant del món You for me. Online, sempre que vulguis, totes les vegades que tu vulguis. Estaré al teu costat. Podem tenir un bon espai You for me de tots els temps. You for me, you mobile, you for me online. Al voltant dels 5 continents, en totes les terres, en tots els mars, en tots els oceans, amb el nostre idioma per seguir endavant. You for me, you mobile. Hi ha tants camins per recórrer en aquesta vida, amics de sempre, la teva parella o nova relació. Ets tu qui comença cada camí. Segueix ara endavant, anem, és el teu camí.